A la matinada del passat 7 d'octubre, els Mossos d'Esquadra van detenir violentament tres joves de l'Hospitalet del Llobregat. Els fets es van produir després de la manifestació sota el lema Recuperem la dignitat, convocada per l'Assemblea de la Ràbia del mateix municipi. La marxa, amb l'objectiu de denunciar els desallotjaments, la situació laboral, l'especulació financera i la repressió, va sortir passades les 6 de la tarda des de Torrassa fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament. En aquest punt es van llançar ous contra la façana del consistori i es van dipositar escombraries a les portes de l'edifici. Poc després, agents de la policia local van perseguir alguns manifestants fins a un habitatge ocupat del carrer Enric Prat de la Riba. Segons els manifestants, un fort dispositiu d'antiavalots va envoltar l'edifici fins a mitjanit. De matinada, dos dels manifestants van sortir de la casa acompanyats del pare d'un d'ells. Va ser en aquest moment en el que un cotxe patrulla dels Mossos els va interceptar. Segons expliquen els testimonis, tot va succeir sota una forta mostra de violència per part del cos de la policia catalana. La tercera detenció sorprèn a tothom, ja que es tracta d'un noi que ni tan sols va anar a la manifestació. Els fets van succeir passades les 4 de la matinada quan sortia de la mateixa casa on s'havien refugiat els altres detinguts i després d'haver assistit a un concert d'Extremoduro al Fòrum de Barcelona. El mateix dia a la tarda, una quinzena de persones es va concentrar a les portes de la comissaria dels Mossos a l'Hospitalet, amb una pancarta on es llegia «Llibertat, detinguts i solidaritat». Quatre agents de l'Arro Baix Llobregat custodiaven la porta. El dilluns, dia 8 al matí, els nois van passar a disposició judicial a la Ciutat de la Justícia, sota l'acusació d'un genèric delicte de desordres públics. A la porta dels jutjats es va convocar una concentració de recolzament des de les 9:30 del matí.